El passat diumenge, dia 20 d'octubre, van viure la setena i última prova del Fórmula Catalunya 2019 Memorial Martí Carandell Calvet. Aquesta vegada, els 42 pilots es van veure les cares amb el traçat E del Cartòdrom Catalunya Lliçà de Vall. A més, aquesta setena prova tenia la peculiaritat de la modalitat enduro, una prova amb sortida en format alemans, sense entrenaments cronometrats, amb sorteig de les posicions de sortida, només una final per categoria, puntuació doble, i els pilots estaven obligats a fer dues parades per box per fer un proveïment de carburant. Els pilots de la categoria júnior van ser els encarregats d'obrir la jornada de diumenge amb la primera de les grans finals. En aquesta ocasió van ser 7 pilots que van donar el màxim amb els seus equips per emportar-se la victòria. Una cursa on la pista estava força mullada degut a les intenses pluges durant la nit. Això feia que els pilots haguessin d'anar amb compte als revolts. Pedro Torres, que arribava líder, va fer bona la seva estratègia amb les parades per acabar-se emportant la victòria i, a la vegada, el campionat. A més, la cursa va deixar dos abandonaments, el de Marcos Menquez i el de Martí Barbeito. Per altra banda, el segon classificat va ser en Mac Ribas, a 31 segons de la victòria, i en tercer, en Marc Pernia, amb una volta de diferència. Hemos salido en sexta posición, que me ha tocado el sorteo, y bueno, pues en la salida me he puesto segundo, y era una carrera en agua, ha sido bastante difícil porque con un gran número de vueltas tenía que mantener el ritmo todo el rato, pese a que he tenido algún trompo y un pequeño golpe por una pasada de frenada, pues he mantenido y con ruedas de seco he podido dominar la carrera. Ha sido un año de duro trabajo y bueno, pues ahora a seguir trabajando para el año que viene y ahora disfrutar del mundo. Pel que fa a les categories sènior i caseta, com que les dues no arribaven al nombre mínim de participants, es va decidir perquè les dues realitzessin la prova de manera conjunta. La pista encara estava una mica mullada, tot i que les condicions havien millorat. Pel que fa a la categoria caseta, Ismael Rodríguez tenia pràcticament el campionat aconseguit i ho va reafirmar amb una nova victòria. Per darrere va entrar el Josep Subirana amb una diferència de 3 voltes i en tercer lloc el Marcos Pérez, tot i que no va poder acabar la cursa a causa d'uns problemes mecànics. Pel que fa a la categoria sènior, la victòria va ser de nou per Roger Riera, que va tornar a vèncer i es va emportar al campionat. En segon lloc va quedar l'Eros de la Cruz, a 20 segons del guanyador. En tercer lloc va entrar el Marc Rossinyol, a 3 voltes de diferència. Carla Costa no va poder acabar la cursa degut a una sortida de pista. La carrera va estar bé, ha sigut una mica complicada al principi perquè estàvem dubtant entre rodes de sec i rodes d'aigua. Al final hem apostat per sec i ha sigut la bona estratègia perquè al final s'ha anat secant i hem pogut avançar. Els companys ja ens havien tret bastants segons. I bé, tot i que feu un petit trombo durant la cursa, hem fet una mica de concentració i acaba guanyant. El campionat bé, vull dir, totes les curses amb victòria les que he participat, estic molt content i per l'any que ve doncs, ser igual i anar millorant com a poc. Bueno, doncs al principi les primeres voltes estava la pista molla, hem arriscat i hem sortit amb rodes de sec i els nostres rivals han sortit amb rodes d'aigua i han pogut treure distància, però mica en mica s'han aixecat la pista i bueno, hem pogut anar recuperant la distància i fent les parades molt d'hora per perdre el menys temps possible. Al final ens ha servit per poder guanyar la cursa.
Pel que fa a la categoria A la B, els més petits del campionat també van donar emoció a la jornada. Ja amb la pista seca, Aleix Piñera va ser el més ràpid i es va col·locar al capdavant després de la sortida en format Le Mans. Recordem que Aleix Piñera ja era el virtual campió de la categoria i ho va reafirmar amb una nova victòria. En segon lloc va entrar Liam Zegeli, tot i que per culpa de no haver fet la segona parada obligatòria va ser desqualificat. Per tant, Liam Pérez, que havia entrat tercer a 18 segons, va passar a ocupar el segon lloc i en tercera posició amb Pol Pérez Riera a 28 segons. Per darrere van entrar 3 pilots amb molt poca diferència, la Natàlia Granada, la Neus Gin i en Marc Noel, quarta, cinquena i sisè respectivament. I en Sales es va quedar fora de carrera a les primeres voltes per un problema mecànic. Ha sigut bastant difícil, sobretot a la sortida. Han donat el disparo i hem anat tots a arrencar a córrer. I els primers no li arrencava el motor, però a mi sí i he tirat primer. I després, el tema de les parades ha sigut bastant difícil. La cursa de la categoria cadet va ser l'última de la jornada amb la que posava un punt final a la Fórmula Catalunya 2019 Memorial Martí Carandé i Calvet. Després d'un inici on els pilots estaven molt enganxats, els equips van començar a apostar per la seva estratègia. A poc s'anaven distanciant i finalment la victòria va ser per Marc Vicente, que va completar les 32 voltes. En segona posició va acabar en Quique Gutiérrez, a 11 segons del guanyador. En tercer lloc va entrar en Jan Durán, a una distància de 17 segons. No obstant això, el campionat va ser pel Pol Mateo, que va acabar quart, a la cursa, pràcticament enganxat al Jan Durán, però es van portar al campionat. La Ceuta Bon, que tenia opcions d'aconseguir el títol, es va quedar fora de cursa a les últimes voltes. Al principi ha anat bé, he pogut fer una bona sortida, m'he col·locat tercer, i he anat a tope per al Dan i al Pol. M'he posat primer, ja que el Pol i el Dan han entrat, i llavors m'han dit que en tres hem fet una bona parada i he sortit una mica perdut de posicions. I després he anat a fondo a acabar la carrera i fer-ho millor possible. Jo crec que el campionat ha anat bastant bé. He pogut anar elevant el meu nivell.